Avui eixim pels carrers de València amb una valentuber, ella és Emma Tomàs, del canal Diàlegs. i anem a tractar un tema que, com molts altres, ens encantaria no haver de tractar. Avui no hi havia València, ho diguem a la vegada, violència masclista. Avui eixim amb Emma Tomàs, que ens va acompanyar en este recorregut. Qui millor que ella per parlar d'este tema de violència masclista. 25 de novembre, Emma, el dia de la violència masclista. Com vares viure este dia? Pues un dia que jo crec que el dia 25 de novembre deurien de ser tots els dies de l'any, perquè és un fet que ens crida molt l'atenció a totes nosaltres, les dones, que patim aquesta violència masclista. No sols violència masclista, sinó tots els assetjaments que sentim a les notícies diàriament, que visquem als carrers. I penso que és molt important que tant 25 de novembre, 25 de gener, siga aquest dia, perquè hem d'eixir al carrer per a dir que ja n'hi ha prou, per acabar amb esta lacra, que jo crec que és molt dur i haurien de posar-hi el punt i final a aquesta situació. No tinc res més que afegir, jo estic totalment d'acord amb tu. Molt bones paraules, A veure què pensa la gent. Este és el carrer Colón i ara anem per un carrer que no sé quin és. Emma, tu saps quin és? Pues la veritat que no ho sé. Que l'hem trobat. Se diu carrer de Cerdán de... Tallada. Jo este carrer no l'havia escoltat mai. Mira que passem per així, Sí, anem. Per una pregunta, és molt ràpida. Què penses que és la violència masclista per a tu? Jolín, me has dejado. És que és el tema que tractem avui en el canal. De no hi havia València. Pues agresión masclista. Per exemple, un acudit amb un toc d'humor desafortunat, no? Aixina com masclista. Per a tu també és violència? ¿Me lo puedes decir de otra manera que no te entiendo? Sí. Un chiste. Sí, totalmente. Aparte, creo que están desfasados, fuera de lugar y de modé. O sea, ya no tiene sentido. Què creus que poden fer les dones contra això? Educar en casa a los niños, a la sociedad, o sea, a mis hijos. Yo los intento educar en igualdad. Molt bé, moltes gràcies per contestar. Vale, adeu. Continuem. Hola, senyores. Perdoneu, vos podem fer una pregunta? Avui el tema que tractem és la violència masclista. Què opineu sobre això? Vosaltres, què mos aconselleu a les joves d'avui en dia? Futures generacions. Sobre aquest... Escolta, jo parlo valencià, a mi me pareix malament el maltrat de les dones. Així en València no són pegadors, però en altres puestos que jo estava en un banc, dos dones dir, a mi el meu home me pega poquet. Y la otra decía, pues a mí un poquito más. Y yo les hablaba y les decía, ¿cómo se dice? Si es que ellos nos pueden pegar. Y la asumían perfectamente. Penseu que ara en l'actualitat hi ha menys violència masclista que abans? No, ni a la mateixa. No més. Que no s'enteraven. No ho contava la gent i no... No ho contava. No ho contava. No ho contava la gent, però n'hi ha la mateixa. Vosaltres conegueu gent que ha sofert violència masclista i no ho ha contat? Sí, però no... Que trist, no? Que trist. O què opineu? Molt. És molt trist passar per una situació així i no poder dir res. No poder dir res. Eso sí que és triste. De persones que no tenen... Ante el temor de que el marit te deixara i no tenies on anar a que t'ajudaren, pues la gent se callava. I per vergonya. Avui també. la dona ja té treball, ja té més llibertat i és quan està queixant-se. La violencia masclista, pues la violencia del hombre contra la mujer o de la mujer contra el hombre, que a veces también se puede dar, ¿verdad? Pero vamos, es una cosa contra la que hay que luchar desde pequeños, inculcárselo a todos, tanto a niños como a niñas. De la mujer contra el hombre és també violència masclista? A vegades sí, sí. Sí, también. Se dona menos, pero a vegades també se dona. Però se diu masclista? O... Jo me pareix que sí, no? Com se diu?
Violència de gènere. Té raó. Sou feministes? No. I què és el feminisme per a vosaltres? Pues un moviment que a nosaltres ens ha arribat una miqueta ja tard. Però vamos, si, de l'edat que tenim ja sabem el que està bé, el que està mal i per on tenim que tirar. I el feminisme està bé o està mal? Home, és un moviment que està bé. Però no sou feministes? No tan radicals, no. Feminisme no radical. A veure, Soles estan lluitant. bueno, ja ha hagut moviments que sí. Estan lluitant per la igualtat de la dona. També se I pot l'home. lluitar sense ser feminista. Perquè, per desgràcia, n'hi ha més homes que dones en el Congrés dels Diputats i van atendre que ser ells és que siguen endavant i en les lleis i tot, saps? Bueno, yo en la radicalización ni en una cosa ni en otra. ¿Qué quieres que te diga? Hoy en día el alcohol y la droga influyen en todo eso. La juventud pues está muy echada para adelante, igual el hombre que la mujer. Por eso, porque oye, yo no voy, pero te vas por ahí de discotecas y todo eso y luego hay lo que hay. Y entonces viene la violencia machista. ¿Crees Sí. que el alcohol y la droga son... Influye mucho, influye y tanto. Una niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina. Creus que la gent coneix que és un micromasclisme o pensa que la violència masclista és directament pegar a una dona? Hi ha un altre tipus de violència? La psicológica, está claro. I els micromasclismes, no? Claro. Pots explicar què és el micromasclisme a la càmera i te dissem? A ver, son, o sea, cualquier cosa que hagas por humillar a una mujer, básicamente, y dejarla en menos. Eso es lo que creo yo. En un grup de WhatsApp d'homes no has viscut estos micromasclismes o masclismes en totes les lletres? A ver, sí, pero Què passa en esos grups de WhatsApp d'homes? pues se habla de cosas, a ver, de vez en cuando sí que sale alguna que otra cosa en plan machista, pero a ver, sí que es complicado el tema, pero Jo crec que és prou senzill. Passeu fotos de dones, parleu del seu físic, comenteu... Instagrams y cosas así, sí, o sea, si se puede considerar micromachismo, pues yo creo que sí. O sea, Molt bé, gràcies. Ai, toma falsa. És que és amiga d'Emma. És toma falsa, podemos ensayar. Què espera tu la violència masclista? Pues evidentment és qualsevol intromissió en l'espai personal de qualsevol persona, no cal que siguin colps ni cal que siga ningun acte físic per a fer sentir mal, en este cas, a les dones d'una manera que cada vegada és més visible i que ens hauríem d'empoderar per a totes d'una manera cooperativa poder lluitar contra això. Així un poc personal, tu has viscut alguna situació de violència masclista? De violència masclista verbal, en este cas. Física no, però verbal sí. Si ho pensem així entre nosaltres tres, que som dones així joves, no? Totes les nostres amigues han tingut o podem contar nosaltres alguna història de cadascuna d'elles, més o menys, que hagin viscut una situació masclista? Sí, jo trobo que sí. ¿Tú podrías, Emma? Yo creo que sí, yo también. Yo también podría. Yo pienso desde mi punto de vista que lo primero que había que hacer es cambiar tanto el sistema electoral como el sistema educativo y demás, porque toda la violencia empieza por ahí. Molt bé. Penseu que, per exemple, controlar, no sé si sou parella, però controlar l'Instagram de la teua parella o el WhatsApp és violència masclista? Això sí. Sí, ¿no? A ver, depende. Sí. Depende en el sentido de que si tú te llevas muy bien con tu pareja y ambos os dejáis el móvil y demás, no hay ningún problema. Yo en ese contexto no lo veo como violencia de género. Otra cosa es que sí, que seas un celoso compulsivo o una celosa compulsiva y sí. Ay, nos vuelven a atropellar. Entonces, no sé, depende de los contextos. Que no sea mutuo. Claro. Que no sea mutuo o que no tengas tanta confianza como para dejarle el móvil. Sí, perquè una base d'una relació és la confiança. És Exactamente.
Però si jo el que entenc és que si hi ha confiança no cal que t'agafi el mòbil per a mirar-te res. Tu tens la teua intimitat i jo tinc la meua i no tinc la necessitat de mirar-te Instagram, WhatsApp. A ver, de una forma que él no esté y se lo voy a mirar, jolín, pues vaya, para eso yo no estoy con esta persona, porque me estoy creando yo encima malestar en la pareja. Hem trobat així a un grup de joves andalusos, ¿no? ¿De dónde sois? De Cádiz. De Cádiz, vale, muy bien. ¿Y que estáis aquí del turisteo, no? No, estamos aquí trabajando. Ah, entonces el valencià l'enteneu o no? Un poquet. Un poquet, molt bé. ¿Qué opinas sobre la violencia masclista? ¿Me lo podría decir en castellano? ¿Qué opinas sobre la violencia machista? Pues que hoy en día está como muy generalizada y no vemos realmente el impacto que tiene. Que incluso la gente más joven se está viendo como algo normal. Y eso deberíamos de hacer incidir bastante en la gente más joven. ¿Qué harías para cambiar todo esto que estamos viviendo? Pues mucha educación, sobre todo desde los colegios. Creo que es fundamental desde que somos pequeños, mucha educación. Yo quería preguntarte que si te has encontrado en alguna situación en la que hayas visto este tipo de violencia. Por suerte no. La verdad que no he tenido ni de gente cercana a mí, ni en la calle, ni en ninguna situación. ¿Alguna vez has ido por la calle y alguien te ha dicho guapa, preciosa, sí, y te gusta? No. ¿Y por qué no te gusta? ¿Qué les dirías a esta gente que te dice esto? Que no, es que no tiene por qué decirlo. A la gran mayoría de las mujeres no nos gusta, nos intimida, nos hace sentir miedo y nos hace sentir pequeña, por lo menos a mí. A mí también. A mí también, ¿eh? A mí también. ¿Crees que esto es violencia machista? A ver, no como violencia como tal, pero sí que es un ataque a la mujer solo por el hecho de ser mujer. Yo a lo mejor no le digo a un chico guapo aunque lo piense, o no lo intimido, no sé. ¿Alguna vez te has visto en alguna situación en la que hayas tenido que ir corriendo a casa de noche porque te ha dado miedo o has tenido la sensación ya tu subconsciente de que alguien te perseguía? Parece una chorrada y nos reímos, pero es una realidad muy triste. Pero es que a mí me afecta por el hecho de salir por la noche. Yo como ya vea que no voy a tener con alguien que me pueda acompañar, o que la hora ya sea demasiado tarde, o que el coche lo dejo un poco más lejos y tengo que ir sola, a mí me afecta mucho y me limita a la hora de salir. Incluso hay días que digo, no salgo porque sé que me voy a tener que venir sola y me va a dar miedo. Y es que de verdad me da miedo. ¿Crees que esto a un hombre le pasa? No, para nada. Despedim este vídeo així enfront del Lluís Vives amb una xifra esgarrifosa. 44 dones mortes en 2018. Emma, què opines sobre això? Doncs pense que és una barbaritat aquesta xifra, que, com bé han dit molts entrevistats, part d'aquestes conseqüències ve de l'educació que rebem des de les famílies, des de les escoles, des de l'educació que ens ensenyen als llibres, que mai hi ha dones en els llibres d'història, en els llibres de literatura. Sempre són els homes els herois i les dones estan en un altre nivell més baix. I a banda d'això també pense que les dones també sentim aquesta violació en el fet de casos com la manada. Per a mi és una vergonya el fet de sentir-me tan desprotegida per part de la justícia que això fa que tinguem més por a dir prou i acabar amb esta lacra. Amb aquestes paraules ens quedem així i Roger a la càmera, Emma i jo ens despedim i vos diguem adeu i fins el proper vídeo. Adeu! Another place, another town, memories lost, but for now, breathing in, breathing out to get my thoughts back off the ground.